Després de quasi 20 mesos tancat a vehicles i vianants, ja s'ha reobert el pont Fernando Reis del Coll, assegut en un acte que ha generat molta expectació i que ha comptat amb la presència de nombrosos polítics. Després de canviar tots els tirants i de fer altres actuacions, el ministre de Foment, Íñigo de la Serna, ha presidit la seva reobertura. Estamos ante un puente muy singular, que ya lo fue al inaugurarse en 1987 como elemento innovador, no tanto por la tipología atirantada, que de eso ya había experiencia, sino, como el jefe de la demarcación ha dicho, por la introducción en la construcción del de sistema de prefabricación a la hora de llevar a cabo un puente de gran luz como es el que en el que estamos ahora, ¿no? Quiero también poner de manifiesto lo interesante que resulta el saber el procedimiento constructivo para la sustitución de esos tirantes y también el interés que ha habido por parte de los técnicos en intentar acortar al máximo los tiempos para que se pudieran celebrar las fiestas. Uno que ha sido alcalde sabe lo importante que es esto, y también para poner en marcha pues medidas adicionales a lo que es la mejora estructural, tanto en lo que a la permeabilización se refiere como a los elementos que garantizan una mayor seguridad, incluso aquellos que tienen un carácter estético, y me refiero fundamentalmente a la iluminación. Es una inversión importante, al final son casi 12 millones de euros, y sobre todo yo creo que me quedo finalmente con la mejora en la funcionalidad, en la durabilidad. La labor de impermeabilización lo que garantiza es precisamente una mayor durabilidad y el aumento en la seguridad de los usuarios. S'ha descobert una placa per recordar l'acte de reobertura i una nombrosa comitiva formada per diverses autoritats ha acompanyat el ministre en el primer passeig del pont rehabilitat. L'alcalde d'Alcoi, Toni Francesc, una vegada finalitzat l'acte, ha agraït que la ciutat puga disposar de nou d'aquesta infraestructura. He mostrat la satisfacció del govern municipal per la reobertura d'aquest pont tan necessari i tan important per a la ciutat d'Alcoi, un pont que ha estat tancat durant 20 mesos i hem estat patint les conseqüències d'aquest tancament. He de felicitar al govern d'Espanya, al Ministeri, per la reacció que ha tingut davant del problema que va presentar, la inversió que va fer i que en aquest termini de 20 mesos es poguera resoldre el problema i es poguera posar ja en funcionament aquesta infraestructura tan important quan parlàvem d'una obra complexa, una obra que no sabia quin era el problema que patia el pont i que s'ha pogut anar treballant i resolent sobre la marxa. De fet, fa ja, al principi d'any, em va reunir amb demarcació de carreteres per a demanar-li que feren un esforç per intentar reobrir el pont abans de festes i això s'ha aconseguit. Però l'acte de reobertura no s'ha dedicat tan sols al pont. El ministre de Foment ha utilitzat gran part del seu discurs per parlar dels pressupostos generals de l'Estat, ara en fase d'aprovació, i per a reclamar la resta de partits que aproven els pressupostos per a continuar amb els projectes. Para ser prácticos y decirlo de una manera clara, solo caben dos posibilidades. O nos mantenemos con el presupuesto prorrogado si decimos no a la propuesta del Gobierno, o aprobamos un nuevo presupuesto, el del 18, que contiene, como digo, un incremento sustancial de la inversión. O votamos sí a conseguir ese aumento en la inversión que teníamos el 17, o nos quedamos con el del 17, que ya sabemos lo que es y que supone un 27% menos de presupuesto que el que se ha planteado por parte del Gobierno. El discurs del ministre de Foment ha sigut criticat pels socialistes. La diputada alcoiana Patri Blanquer ha lamentat que hagi utilitzat l'acte per a fer un discurs que considera partidista. Perquè la història és la que és i aquest pont ja ha estat inaugurat i avui única i exclusivament el que fem és posar en marxa un altre pont, un pont que ja estava en funcionament i que per tant podia haver perfectament obert, haver-se obert en el moment en el que es van acabar les proves, és a dir, que podia haver-se obert perfectament el divendres passat i no haver tingut que esperar a la visita, una visita que més que institucional, com vostès han pogut comprovar, ha sigut una visita més bé partidària i
en la que en lloc de compartir institucionalment entre les distintes administracions aquesta reapertura, doncs vull cafear realment l'actitud que han tingut des del Ministeri, en el que única i exclusivament s'ha donat per a intervindre al ministre, no ha hagut una intervenció institucional per part de la resta d'institucions i per tant ahir veiem quin és el talent. Amb aquesta polèmica reobertura o reinauguració, el COI compta de nou amb el pont Fernando Reix per fer més fàcil el trànsit i la mobilitat al municipi.